El Club de Futbol Base de l'Hospitalet de l'Infant ha organitzat des d'aquest passat dimarts unes jornades de tecnificació a les que estan invitats tots els nois i noies interessats en conèixer el club i la seva manera d'entrenar, així com trobar-se amb els seus companys. L'esdeveniment està dirigit per a jugadors de totes les edats. En aquesta tecnificació té cabuda tots els nois, des de cracs, o sigui, des de 4-5 anys, fins a juvenils, passant pel femení. Totes les edats, menys el sènior. Ja hem vingut unes quantes noies interessades que en principi aquesta setmana que ve tenim una reunió amb elles i esperem poder tirar cap endavant l'equip femení. Aquestes jornades de tecnificació es celebraran 2 dies a la setmana fins al dia 17 de juliol. Cada dimarts i cada dijous. A les 7 de la tarda ho fem encaminats als jugadors de futbol 7 i a partir de les 8:15 o així ho fem encaminat als jugadors de futbol 11. Els interessats en participar en aquestes jornades poden trobar tota la informació a la pàgina web del Club de Futbol Base de l'Hospitalet de l'Infant, www.fbhi.cat, així com el seu perfil de Facebook.